aguantar el que hem aguantat i desitjar-vos que ho disfruteu perquè la veritat que han fet història i és molt bonico i dir-vos que la setmana que ve us esperi altra volta a veure si podem tornar a guanyar i donar una altra alegria a l'afició perquè sou els més grans. Jo crec que si juguem quan juguem contra el Cullera i passem esta ronda ja sí que entreu tots a la història del futbol a Benigànim. De moment, en primer lloc, tota la temporada que heu estat sempre allà al davant, dels 3 primers classificats, és correcte? Sempre dels 3 primers classificats, fins avui que heu jugat este gran partit. Vau jugar en el partit de nada el 0-0, però avui has demostrat tindre un gran equip, uns cracs així a Benigànim. La teua feina va així dia a dia. Sí, els xavals s'ho deixen tot, tenim una gran plantilla, n'hi ha que donar gràcies a la directiva, ens han donat un equip en el que es pot treballar, en el que es pot competir i crec que estem demostrant setmana a setmana. I sense els xavals i sense la directiva, sense l'afició, no seríem el Benigànim. Bueno, doncs moltes gràcies, altra vegada, enhorabona. Ojalà, des d'ací, des de tots els seguidors, aficionats al Benigànim, ojalà puguem fer la mateixa trajectòria que han tingut ara en la Masora contra el Cullera i puguem fer aquesta gran història a la Unió Deportiva Benigànim, pujar o a l'ascens a tercera divisió. Enhorabona per a l'entrenador i al seu equip, la Unió Deportiva Benigànim. Enhorabona. Gràcies a vosaltres.